Jo, en primer lloc, agrair-vos a tots els mitjans de comunicació el tractament que us heu donat a la notícia, que entenem que és més que una notícia, és un fet que en certa manera marca un precedent de com des de la política municipal, com des d'un poble menut, en nombre d'habitants, es pot influir en aquelles polítiques o en aquells gestos que beneficien a tota la societat en general. I dit això, dic que les carreteres són com l'aire, o són com l'aigua, són de tots, no tenim per què parar. El fer ús de la carretera és com respirar, quasi és més una necessitat no empresarial, sinó una necessitat social. Ens preocupa i ens ocupa, evidentment, que cada vegada que hi ha una posició per tal d'alliberar, en aquest cas l'AT7, que és el que estic comentant-vos, els valencians siguin moneda de canvi. És a dir, el peatge deu de ser gratuït, com és gratuït en altres llocs de l'Estat. I això no implica en ningú cas ninguna crisi institucional, sinó que tenen que fer totes les forces polítiques en base al precedent que es va sentar al Poble Nou, on tots vam votar a favor per unanimitat, però extensiu també a les altres institucions. M'he documentat aquí, en principi va ser en maig de 2008, quan es va aprovar la moció que incloïa també que fins que no hi haguera un desdoble en la circunvalació al Poble Nou, el peatge fora gratuït. I no és un farol, perquè ja en altres llocs de l'Estat, en altres llocs del País Valencià, també es va produir aquesta situació. I entenem que aquestes situacions, aquests gestos des del Bloc Nacionalista Valencià és el que li dona grandesa al nostre partit. És a dir, nosaltres arribem, nosaltres escoltem els ciutadans i, com no, hem fet incapeu, hem fet un seguiment rigorós per a que aquesta iniciativa sigui objecte de debat. És a dir, ens han escoltat. Ara de veure un debat polític decalat, els valencians ens mereixem un tractament igual que els altres ciutadans de l'estat espanyol i pensem que no hi ha això, sinó en altres temes, com pugui ser el tema de la financiació, que els valencians i valencianes no poden ser moneda de canvi. Bé, el que nosaltres volem dir és que va presentar-se una moció de tots els pobles en el bloc de representació, de tal manera que puguem sumar esforços a aquesta iniciativa que porta les Corts Valencianes, a la iniciativa del bloc, per aconseguir que l'alliberament de l'autopista sigui efectiu. Però nosaltres, per als valencianistes, fa molt de temps que és una qüestió que portem en el nostre argumentari. La necessitat d'alliberar l'AP7 és fonamental per moltes coses. Una d'elles és per no tindre que fer més variants en els pobles que estan pendents i això necessita més territori i degradar més encara el nostre territori. Però l'altre també és un avari comparatiu respecte a altres territoris de l'Estat que tenen unes infraestructures que poden disfrutar gratuïtament i nosaltres cada vegada la tenim d'utilitzar per internet. Però ara, en les condicions de crisi econòmica encara es fa més necessari, perquè les nostres empreses tenen que poder ser competitives respecte a altres empreses i el fet de tenir que pagar per a la mobilitat de la seva mercaderia comporta unes menys en el resultat final de les empreses. Per tant, necessitem que l'AP7 sigui gratuïta. I en aquest sentit, el que volem ara mateix és que en tots els pobles es produïsca aquest debat, que els ajuntaments vagin a acordar una moció que avui presentarem i que això vagi a remitir-se a les Corts i a Madrid també, i que es generi un clima entre la ciutadania que d'alguna manera això és una necessitat. Igual que fa 20 anys quan nosaltres diem que l'enllaç entre Gandia i Dénia era necessari i els altres partits s'entrin de nosaltres. Ara ja s'ha creat un clima on ningú diu que l'enllaç ferroviari no és necessari. Això és el que pretenem aconseguir també en el tema de la peça de la ciutadania. Deu de pensar, tota la gent de la Laminata deu de pensar que efectivament és necessari per al nostre desenvolupament econòmic que l'AP7 sigui gratuïta. I en aquest sentit és el que ho fem.
Per la meva part, res més, penso que és un tema que ja està suficientment parlat, argumentat. La veritat és que des de l'any 97, que va fer el primer pla de projecte de l'Estat, ja tenia que haver sigut una realitat. No ho va ser, però és que a més després ho van allargar 15 anys més, que jo penso que ha sigut la part ja més valenta, allargar 15 anys després d'una concessió de 25 anys. La veritat és que és, doncs això, no tindrem en compte els interessos que es van ser. En aquest sentit, tenim que fer força perquè finalment això sigui una realitat. Jo, per la meva part... Sí, jo crec que és important, és a dir, que no és d'estranyar que aquesta moció isca de la Marina Alta, perquè al final, per una qüestió de distància de les dues capitals, dels dos centres administratius, els ciutadans i les ciutadanes de la Marina Alta són els més perjudicats. Són els que més paguem per utilitzar l'autopista, tant per anar a València com per anar a Alacant. Per tant, jo trobo que és important remarcar que aquesta moció que s'ha enviat no únicament als ajuntaments de la comarca, sinó s'ha enviat també a tots els ajuntaments on el bloc de representació en tot el territori provincial, que ja s'està repartint i ja s'està presentant en altres ajuntaments. I crec que és una satisfacció que des de la Marina Alta hagi llegit aquesta proposta i sobretot que l'inici per aconseguir l'alliberament de l'AP7 hagi eixit d'un poble de la Marina Alta com és poble nou de Benitatxell. Ara us parlarem de la moció per a que la tingueu. Sabem que aquesta vesprà en l'Ajuntament de Dénia, en el plenari, es debatrà aquesta moció, la que tindrà el nostre grup municipal, i us farem entregar el mateix per a que la tingueu. Esperem que això generi el mateix moviment que ha generat la reivindicació per l'arribada del tren. Esperem que tant el Partit Socialista com el Partit Popular tinguen el mateix nivell de compromís